Com dèiem, la pujada de l'IVA sumat als impostos de matriculació, entre d'altres, són el factor que, segons els concessionaris, impedeixen la reactivació de les vendes. A Manacor, la crisi se n'endú per davant, en només 2 anys, 150 llocs de feina. Un dels sectors que veu com la crisi l'està afectant amb força és el dels concessionaris de cotxes. A Manacor, un 38% dels treballadors del sector han perdut el seu lloc de feina en els 2 darrers anys. Per reactivar el sector, consideren que la creació de noves polítiques estatals són imprescindibles. Respecte a l'any passat, hi ha una sèrie de diferències. Tenien si va més barat, costava un 2% menys. Hi havia unes ajudes estatals per renovar els cotxes d'ell de més de 10 anys que més contaminaven. Enguany no hi són. I això ha originat que hi hagi una diferència d'un menys 30% en proporció a l'any passat en quant en el primer trimestre de la venda de cotxes. En els 2 darrers anys, a Manacor han tancat 4 concessionaris i les expectatives de futur no són encoratjadores. Per això, empresaris i treballadors sumen esforços per combatre la crisi. Tant els treballadors com els que són empresaris afronten que el got hi ha i hem de viure el got hi ha perquè nosaltres vivim un món molt realista. O sigui, no tenim ningú mos ingressa a final de mes, fallem o no fassem. Sabem que des del dia primer del mes fins a final de mes mos hem d'anar a guanyar més i tot el mar o menys. Almenys per aquí veig que van en la mateixa direcció. I és que, segons les dades que maneja l'associació, les vendes de vehicles han caigut un 32% en el darrer trimestre respecte a les mateixes dades de l'any passat. I seguim amb la crisi d'aquest sector. L'Associació Espanyola de Fabricants d'Automòbils i Camions també ha publicat unes dades preocupants. Segons ANFAC, aquest passat mes de març es va vendre a tot l'estat uns 88.000 vehicles. Aquesta xifra suposa una davallada de gairebé el 30% respecte del mateix mes de l'any passat. L'associació considera que l'interès dels particulars està sota mínims. El sector s'aferra avui per avui a les compres que duen a terme les empreses que no es dediquen al lloguer.